Amb aquest ritme ha començat l'exhibició de Twirling, un dels actes més populars de la Festa Major de la Torreta. Un any més, el Club de la Torreta ha aprofitat de festa per donar a conèixer aquest esport que al poble és molt popular, però que en general a casa nostra es coneix poc. Bueno, aquest esport no és gaire conegut i jo crec que és molt dur perquè són moltes hores d'entrenament i bueno, s'hauria de donar a conèixer per això, perquè són moltes hores d'entrenament i com un altre esport que es practica. Una quinzena de nenes i joves han posat en escena les coreografies que han representat al llarg d'aquesta temporada, en aquest esport que combina la dansa i el bastó. A escena hi han sortit les més joves del club, que tot just n'estan aprenent, i les més grans, que ja participen en campionats europeus. Bueno, els entrenos nosaltres ara aquest mes de juliol hem estat fent com una mena de casal, preparant ja les activitats, els balls de la temporada que ve. I això és pues, una mica sí, diguéssim, tancar, perquè amb això ja agafem les vacances. L'espectacle d'aquest diumenge ha estat més complicat que mai pel fort vent que ha bufat i que ha fet molt difícil el control dels bastons per part de les participants.